El 20 de gener del 2024, ara fa 10 anys, naixia Creacció, l'Agència d'Emprenedoria, Innovació i Coneixement. Una efemèride important per al territori liderada pels ajuntaments de Vic i Manlleu i el Consell Comarcal i la Universitat de Vic. Durant aquests anys, l'entitat s'ha focalitzat des de l'inici en tres àmbits clars: en les persones, per millorar-ne l'ocupabilitat i la qualitat de vida, les empreses, per augmentar la seva competitivitat, i en el territori, per contribuir al desenvolupament econòmic i social, sostenible i ambiental. Durant aquests anys, Creacció ha estat una eina eficaç per transformar el territori de manera conjunta, per unir els esforços dels diferents agents que hi treballen, racionalitzar recursos i millorar l'impacte dels projectes que s'hi desenvolupen. Tot plegat s'ha traduït en iniciatives com l'Observatori Socioeconòmic d'Osona, que funciona com a radar permanent de la realitat del territori, recollint dades quantitatives i qualitatives de la situació econòmica i social, analitzant-les i extraient-ne conclusions. Creacció també ha participat en propostes com el Pla Estratègic de la Formació Professional, el projecte Osona Reptes de Futur, l'Escola de Noves Oportunitats al BIR, i en els darrers anys Creacció ha posat el focus decisivament a la creació de l'oficina tècnica de la línia R3. El futur ara passa per un context social, econòmic i ambiental que ha canviat. Creacció es planteja nous reptes per abordar de manera diferent, apostant de forma contundent per les tres grans transicions: demogràfica, social, digital i energètica, i reorientar el model econòmic convencional de la comarca per tenir unes empreses més competitives i encarades a un futur viable i sostenible econòmicament i socialment. En un acte al Museu del Ter de Manlleu, la commemoració ha reunit a tota la gent que ha format part d'aquests primers 10 anys de Creacció. En el marc de l'Àgora d'Opinió, Carles Crosas, doctor en Urbanisme, ha estat el ponent de la conferència Osona, Reptes i Il·lusions.